De gaudir de les petites coses de la vida. Emocionar-se. De sentir. De fer el que realment ens agrada. Allò pel que vivim. Imaginar que som músics. I no només d'imaginar-ho, sinó de ser-ho. De construir els nostres somnis. Perquè es facin realitat. I arribar ben lluny, sense impediments. Però abans de tot hem d'aprendre. I volem una formació de qualitat. Ara és la teva oportunitat. A l'Escola Núria Garriga tot és possible. Per a més informació, truqueu al 93 699 72 90 o entreu a la pàgina web www.nuriagarriga.com. Benvinguts!